Hola, bones tardes, amics de l'Espanyol, de la secció esportiva de l'Espanyol. Avui tenim un gran partit aquí al CEM de la Ciutat Vella perquè s'hi juguen molt, tant el Ciutat Vella i el Societat Esportiva Espanyol, s'hi juguen molt entrar tots dos a les fases que donen opció per anar a ascens a Lliga EVA. Tenim aquí el pavelló un ple una mica important, que ara que també us tinc que dir que el pavelló aquest és petitet, de grades, i està, les grades estan per dalt de la pista. Costa una mica veure-lo, però bueno, això és molt important. Bé, amics, també us tinc que dir que avui tenim les alineacions dels dos equips i el qual el passo a dir. Pel Club Bàsquet Ciutat Vella A, amb el número 0, Murciano, amb el número 1, William, amb el 2, Rossell, amb el 3, Rozas, amb el 6, Manel, amb el 7, Espunya, amb el 9, Bermúdez, amb el 12, Armengol, amb el 13, Marco Drásic, amb el 24, Pau Pérez, amb el 30, Luis Carlos Fernández i el 77, Guillem Fiol. Ha entrenat aquest equip per l'entrenador Alex Hill. Per part de l'Espanyol, amics, aquestes són les alineacions de l'Espanyol. Amb el número 1, Edu García, amb el 3, Branson, amb el 5, Jordi Fernández, amb el 6, Rafa Carrera, amb el 7, Jordi Poc, amb el 9, César Arenas, amb el 10, Marcos Orejas, amb el 11, Arnau Saumell, amb el 20, Roger Renau, el 21, Martí Gómez, el 23, Taken, amb el 33, Miqui Puig. Tenim que dir que Miqui Puig actualment és el màxim encestador de la Copa Catalunya, i amb el número 37, Marshall. L'entrenador és Jordi Tarragona, el segon entrenador, Sergio T. Fernández, el tercer entrenador, Jordi Serra, el preparador físic, Abel Pérez, el fisio, Lucho Pedreira. Els col·legiats i l'equip arbitral serà compost de l'àrbit principal és Raúl Atienzar, l'àrbit auxiliar Marc Cecília, anotador Ivan García, cronometrador Sergi Martínez i operador dels 24 segons Marc Aïssa. Aquesta retransmissió és patrocinada per Milenio Serveis Gràfics. Aquest any tenim 365 noves oportunitats i Dieper, més de 50 anys con los novios, en vostre dia més especial, aliances d'oro, plata i titanio. Amics, el marcador ja marca 3 minuts, per tant estem esperant que l'àrbit piti per començar el partit, però no sé per què, però hi ha un petit problema amb l'aparell de 24 segons de la nostra dreta. Estan intentant arreglar-lo, somen es veu la meitat dels números i això és un problema, pot ser una mica problemàtic, ja que es necessiten els dos aparells. Bé, l'aparell arbitral és una parella arbitral d'aquesta categoria, hi ha veterans amb partits complicats com aquests i esperem que no hagi ningú problema entre el Club Bàsquet Ciutat Vella A i Societat Esportiva de l'Espanyol. Vinga, quan comenci tornem a ser-hi. Adéu-siau.
Hola, amics. Comencem a l'aparato dels 24 segons. El de la nostra dreta està espatllat, no va. Llavors, solament tindrem l'opció del de l'esquerra. Serà una mica complicat estar atent a les posicions de 24 segons dels dos equips, però intentarem fer-ho tot el possible perquè vosaltres, que l'esteu veient per televisió, ho pugueu estar a l'aguai. Ja, els àrbits han pitat 3 minuts per començar. Falten 2:09 perquè comenci el partit. Ara els dos equips se'n van a les banquetes per començar a parlar pel partit i això és el que no, ara en aquest moment és el que hi haurà i podem haver de fer moltes coses els dos equips. Ciutadella s'ho pren molt en sèrio i igual que l'Espanyol perquè els dos necessiten guanyar avui. Tots dos. Un per considerar la plaça per anar a jugar a la fase d'ascens, que no és que la tingui assegurada, igual que l'Espanyol, però si guanyen un dels dos, quasi segur ja té la plaça assegurada. Però veurem què passa. Amics, aquesta bocina se sent molt forta, però bueno, si no, avui no sentiríem res de res del que s'està fent. Amics, les grades es van omplint mica en mica, hi ha espectadors que venen d'altres clubs per mirar a veure què fa qualquera un o l'altre. És important també per a altres clubs que el que guanyi els pot ajudar a mantenir-se a aquesta posició. En concret hi ha l'entrenador d'Escolapis amb el delegat i amb algun jugador. Bé, van venint, el pavelló es va omplint mica en mica. Per tant, esperem que això vagi a més. I l'important és que es faci fent. Aviam, el cinc inicial per part de l'Espanyol és Marshall Branson, Orejas, Jordi Poc i Taque. Per part del Ciutadella, el cinc inicial per començar el partit serà, a veure si ja van cap a la pista. Que tingui molta sort l'Espanyol, li desitgem que tingui una sort important perquè us necessita, comença la ronda de 3 partits definitius. Bé, per part del Ciutadella surt Fiol, Rossell, Espunya, Pérez i el número 10, doncs, nois, la relació que m'han donat, la seva que m'han donat no surt el 10, però bueno, ja ho preguntarem. Bé, comença el partit, salt entre dos, Taque l'agafa, l'agafa Marshall, Marshall Orejas, Orejas baixa la pilota, li dona a Branson, Branson bota, li torna a donar a Orejas, Orejas s'ha quedat clavat, volia tirar 3, entra Orejas cap a dintre i la pilota l'envia fora, li ha superpassat pel tablero a sobre, per tant, pilota del Ciutadella. Bé, la baixa Rossell. Rossell baixa la pilota, marcat per Orejas. Li dona el número 10, que no sabem com se diu. Li dona a Fiol. Fiol, ui, està a punt de perdre. Li dona a Espunya. Espunya li dona al 24 Pérez. S'està acabant la posició, tiren d'això i s'ha acabat. Traurà l'Espanyol. Treu per Branson. Branson, el 24, no sé de què s'està queixant de l'àrbit, com si no sentís.
No sé, l'àrbit li està dient que s'hi té que fitxar. Bueno, continuem. Branson li dona orejas. Orejas baixa la pilota. Bé, li dona a Marshall. Marshall, orejas. Marshall. Orejas. Orejas bota, li dona a Marshall. Marshall bota. Li dona a Jordi Poc. Jordi Poc se'n va acabar dintre. Red falta del número... Em sembla que és el número 2. Ah, no, és del número 7, Espunya. Dos tiros lliures de Jordi Poc. Bé, continuem. Tira Jordi Poc el primer tir lliure. Falla. Tira el segon Jordi Poc. Jordi Poc fica el segon. Bé, 1-0, 0-1, perdó, treu el Ciutat Vella. Ciutat Vella li dona a Rossell. Rossell baixa la pilota. Continua baixant la pilota. Li dona el 24, 24, tira de 3. 3 punts per part del Ciutat Vella. Per part del jugador Pérez. Baixa la pilota per part de l'Espanyol Branson. Branson bota la pilota. Li donarà a Jordi Poc. Jordi Poc intenta passar a Taque. Taque. Taque dona mitja volta, tira de 2. 2 punts per part de l'Espanyol. Empat a 3. Bé, la baixa Rossell. Rossell li ha donat a Fiol. Fiol bota. Li està esperant que els seus companys li donen el 24 a Pérez. Tira Pérez, falla. Rebot del número 10 del Ciutat Vella. Li ha donat a Rossell a Pérez. Pérez intenta marcar. Bloqueig del número 7. Pérez intenta entrar. El 77 està votant, dona mitja volta. 24 segons. Li tornen a pitar al Ciutat Vella. Bé, treu Marshall. Marshall sobre Branson. Branson segueix el vot. Segueix el vot, vota. Vota. Vinga, anem-hi. Taque, Taque, Branson, Branson, Jordi Poc. Jordi Poc, Marshall. Marshall va cap a dintre. I falta, falta del jugador. Falta el jugador número 2, Rossell, que serà la primera. Tira, es disposa a tirar dos tiros lliures Marshall. Tirarà el primer a dins. Bé, anem a veure el segon. Suposem que el Marshall és un jugador que els tiros lliures les encerta. I tu veu, ja us ho he dit, 3 a 5 a fora de l'Espanyol. Baixa la pilota Rossell. Rossell diu, marca 1, cosa que els jugadors es tenen que anar col·locant. Taque la toca, fora de banda. Segueix posició de pilota per part del Ciutat Vella. Té 12 segons per acabar amb aquest atac. Treu el 77 Fiol. Fiol Espunya. Espunya Pérez. Pérez se'n va acabar dintre, marcat per Branson. Tira Pérez i l'ha ficat de 2. Empat a 5. Baixa la pilota Orejas. Orejas segueix marcant la jugada perquè els seus companys comencin a fer-la. Pilota a Branson. Està a punt de tallar-li. Branson tira de 2. Branson falla. Bé, segueix Rossell. Bota la pilota. Marca 1 perquè els seus companys comencin a fer la jugada. Bloqueig Espunya. 77 és el Fiol. Fiol bota. S'està movent. Espunya bloqueig. Ara pilota de Pérez. Pérez tira de 3. Fora, no toca ni aro. Per tant, pilota de l'Espanyol. Treu per part de l'Espanyol Marshall. Marshall Orejas. Orejas està votant. Passarà a mig camp. Mig camp, Orejas li torna a Marshall. Marshall, Jordi Poc. Jordi Poc la dona a Branson. Branson li diu ataque que es posi, però ell vale, li dona Orejas. Orejas tira de 3 i marca 3 punts per part de l'Espanyol.
importantíssim, 3 punts, 5 a 8, falten 6 minuts perquè acabi el partit. Baixa el Rossell la pilota, el 10, que no sabem com se diu, el 77, el Fiol, Fiol a Rossell, Rossell torna la pilota, li torna a arribar, li passa Espunya, Espunya anava a tirar de 3, però al final no tira, bàsquet, bàsquet d'Espunya, i falta de Taque. Taque és la primera, és la primera per part d'ell, el tirarà Espunya un tir lliure. Va, venga, vamos, falla. Bé, seguim, pilota de Orejas, baixant la pilota cap a atacant a la pista defensiva del Ciutat Vella. Orejas li dona ataque, Taque li dona Marshall, Marshall tira de 3, no ha tocat, Branson, falta de Branson, falta de Branson, primera de Branson. Bé, traurà la pilota Fiol, Fiol li dona a Rossell, Rossell Fiol, Fiol baixa la pilota, passa a Rossell, Rossell va cap a dintre, falta, dos tirs i falta d'Orejas, que serà la primera. Tirarà Rossell dos tirs lliures. Dins. Es disposa a tirar el segon. Dins també. 7 a 8. Orejas comença a baixar la pilota, marca 3 pels seus companys. La jugada és que Branson ha bloquejat. Branson bota la pilota, li dona ataque, ataque, se'n va cap a dintre, li dona a Marshall, Marshall, Jordi Poc tira de 3, bàsquet de Jordi Poc, 3 punts a dalt, al marcador. Bé, segueix Rossell, Rossell baixa la pilota, està votant, no sé què vol fer, s'està complicant, li dona Espunya, Espunya tira de 3, no ha tocat, bueno, ha tocat ara, però molt poc. Baixa Branson, Branson l'ha passat malament amb la talla Rossell, Rossell li dona a Fiol, Fiol al Pérez, Pérez Espunya, Pérez tira de 3, Pérez no la fica, rebot de Branson, Branson a Orejas, Orejas va baixant ràpidament, ui, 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 que s'ha complicat la vida, s'ha complicat la vida, els àrbitres no han pitat falta, Pérez, Pérez marca 2 punts, i Orejas continua una altra vegada a tornar a baixar la pilota, li dona a Marshall, Marshall Branson, Branson tira de 3, res, no l'ha ficat, pilota de Rossell, Rossell la dona a Fiol que la baixa Pérez, Pérez està intentant passar la pilota, vol un bloqueig d'Espunya i perd la pilota, l'ha volgut donar i l'han tallat i l'ha tocat amb ell, per tant, pilota de l'Espanyol. I per part del Ciutat Vella entra William i Rozas. Se'n va el número 2, que és Rossell, i el 77 Fiol. Bé, continuem, baixa Orejas. Orejas li dona a Marshall. Marshall bota Jordi Poc. Jordi Poc li dona ataque, ataque, ataque la dona, venga, queden 4 segons, tira Jordi Poc de 3, falla, bé, seguim, la baixa Rozas, Rozas Espunya, Espunya, vol donar-li la pilota però li tallen, li dona Jordi Poc, Miqui Puig, Miqui Puig ha sortit ara per Branson. Pues bé, venga, Orejas traurà la pilota de fons. Bé, li dona Jordi Poc, Jordi Poc, Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre, l'hem deixat un passadís.
tap del número 10. Canvi per part de l'Espanyol. Surt el jugador César Arenas i se'n va Orejas. Jordi Poc li dona Fernández, Miqui Puig, ai, que perd la pilota, bé, l'ha perduda, se li ha escapat a Arenas. Bé, seguim, el 3 Rozas baixa la pilota, està votant, està esperant els bloquejos dels més companys, el número 3 tira de 2 i marca 2 punts, treu Marshall, Jordi Poc, Miqui Puig, Marshall posirà de 3, tira de 3, no l'ha ficat, rebot per part de Taque li ha donat a Jordi Poc li dona a Miqui Puig, Taque està esperant per fer un revers, però no pot, el tenen ben marcat, Jordi Poc, falta del número 24, Pérez, per part del Ciutat Vella, serà banda a favor de l'Espanyol. 14 segons més de possessió. Bé, Arenas li ha donat a Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre. Bàsquet de Miqui Puig, empat a 13. Vinga, seguim. Rozas està baixant la pilota per Ciutat Vella, segueix baixant, està esperant que es desmarquin. Williams li ha donat a Williams marcat per Miqui Puig, li dona Espunya a Williams li dona a Rozas, queda poc per acabar, s'ha acabat la pilota de posició de 24 segons, rebot de l'Espanyol, Jordi Poc baixa la pilota, li està donant una mica de marxa a l'Espanyol, la pilota la té Marshall, entra cap a dintre, li dona Arenas tira de 3, no la fica, va rebot Miqui però l'agafa Williams li ha donat al jugador número 3 Rozas està baixant la pilota. Bé, seguim, companys. Rozas s'entretén massa, li dona Williams està esperant que Espunyes. Bé, Espunya tira, falla, rebot de l'Espanyol per Arenas para la pilota, anem a jugar-la, Jordi Poc, ui, anava a tirar de 3, li ha donat a Marshall tira de 2, tampoc, avui no tenim el dia, companys. Rozas comença a baixar la pilota, Rozas segueix Rozas. Bé, seguim. Rozas perd la pilota. Pilota de l'Espanyol per part de Marshall. Entra cap a dintre. Bon, nois, jo creia que aquí era falta. Canvi per part de l'Espanyol. Surt Orejas i Edu García. Se'n va Marshall i Jordi Poc. Queden 4 segons, 6 dècimes per acabar aquest primer quart. Treu Orejas li dona a Miqui Puig fa un revés. Ei, bàsquet de Miqui Puig, s'acaba el primer quart amb l'avantatge de 2 punts, 13-15 fora de l'Espanyol. Una primera part, bueno, és una mica a veure com funciona cada equip amb el temps del primer quart. Bé, ara tornem-hi a un minut de descans. Serà l'Àlex del Ciutat Vella i Jordi Tarragona continuen, estan parlant amb els seus jugadors. Tenen que fer-li cas perquè la cosa s'està... És un partit molt complicat, molt. Tots dos juguen molt. Les seves futures accions pot dependre de moltes coses. Si guanya o perd un o l'altre. Bé, seguim. Queden 10 segons perquè comenci el segon quart. Resultat
13-15 a favor de l'Espanyol. Bé, amics, seguim patint una miqueta. Seguim, que aquesta pista és petita, vull dir, bueno, és una pista complicada, no és fàcil aquesta pista, però bé, esperem que la cosa vagi bé. Sincerament desitjo que vagi molt bé, i treu la pilota al Ciutat Vella per part del jugador Fiol, que creiem li passarà a Rozas, que és el que està al seu costat, marcat per Orejas i Arenas. Pues venga, treu, bé, Rozas se n'anà cap al camp defensiu, torna a baixar la pilota, baixa la pilota, marcat per Arenas, Arenas espunya, espunya, perd la pilota. Canvi per part del Ciutat Vella, torna a entrar el número 10 i se'n va espunya. Bé, Edu García li dona Orejas, comencem a l'atac, continua marcant la pilota. Té la pilota Miqui Puig li dona a Edu García, falla, comença. El primer vale, després no li perdonarem ni un, Això les coses és una mica broma, però no pot fallar l'Edu García. Ui, dormint Orejas, s'ha dormit, el jugador al 77, Fiol, s'ha quedat sol i ha fet marcar canasta, pat a 15, Orejas, bota, bé, tira Orejas de dos, bàsquet de dos, Orejas, bé, Orejas, bé, va, et perdonem per l'error aquest que has tingut. Seguim, el Rozas baixa la pilota li dona el número 9, Bernuth, a William tira de 3, falla, rebot del número 10, entra el número 9, però no fa bàsquet, aquí hi ha la pilota, l'agafa el jugador Bernuth i serà pilota del Ciutat Vella, falta, 24 segons, no ha sigut falta, però l'àrbit marcava d'una manera que no l'enteníem, torna a entrar, marxa pel tac i torna a entrar espunya pel número 10, bé, i seguim, traurà la pilota a Rozas, ui, Bernuth, Edu García marcant-lo, no l'ha agafat el rebot, Marshall, Orejas, Miqui Puig, Orejas, bota, li dona Arenas se'n vol anar cap a dintre, però la perd el pas, li talla Williams, baixa la pilota, Rozas, continua baixant la pilota, marcat per Arenas, falta d'Arenas, que serà la primera. Canvi per part de l'Espanyol, se'n va Arenas, entra Branson. Bé, seguim. La treu la pilota Fiol. Fiol Rozas. Rozas no marca res, Fiol. Oh, bé, tapa darrere sense falta. No passa res. Fiol diu que li ha fet falta. Bé, no ho sé. Des d'aquí dalt jo crec que no, però bueno, no ho sé. Rozas li dona a Espunya, tira de 3, falla Espunya, rebot de Marshall. Marshall baixa la pilota. Baixa, li dona a Orejas, que tira de 3, marca de 3 i posa el marcador 20 a 17. No, a 15-20. Estaven equivocant els de la taula. Vale, baixa la pilota Rozas bota Rozas. Espunya de 3. Alguna ficarà, no? Digo jo. Falta del número 1, Edu García. Serà la primera. Bé, disposarà dos tirs lliures José Antonio Bernuth.
Bernús per als amics. O José Antonio, no ho sé. Bé, disposa a tirar dos tirs lliures. Disposa a tirar... Tira el primer. Falla. Falla el primer. Disposa a tirar el segon tir lliure. Bé, vota. Torna a votar. Tira el segon. Ara sí, l'ha encestellat. 16-20. Pilota d'Orejas. Bueno, bé, Orejas comença a baixar la pilota. Fa un crit perquè els companys es comencin a moure. Li dona a Edu García. Edu García li dona a Branson. Branson Orejas. Orejas li dona a Edu García. Rebot de... l'estava a punt d'agafar Miqui Puig, però no ha pogut ser. Bernúdez tira de 3 i marca de 3. 19-20. Orejas torna a baixar la pilota, com sempre. Quan està a la pista, ell és el que baixa la pilota. Li dona a Miqui Puig. Miqui Puig vol entrar, jo crec que no. Està a punt de tocar-la, però l'ha agafat Branson. Branson tira de 2. No. Pilota pel Ciutat Vella. Canvi. Surt Pérez. I el número 10. Entra el 24 Pérez. I el número 6 Manel. Bé, continuem. Vinga, el número 3 Rozas baixa la pilota. Marcat per Miqui Puig. Miqui Puig segueix el marcatge. Estan fent una pressió. Bernúdez, aquest jugador, és capaç de fer una destrossa, perquè és lluitador, és molt lluitador, el número 9 del Ciutat Vella. Pilota pel Ciutat Vella. Traurà el jugador Rozas. Rozas Bernúdez. Bernúdez de Vila al Paella. Sigue. Sigue Marshall, Marshall li dona la pilota per Orejas. I taque 1, ha fallat taque, Miqui Puig. I taque 2 punts per part de taque, segueix. Segueix. Vinga, Bernude. Rozas, Rozas li dona el número 6. Manel Pérez. Falla, rebota, espunya i taque, l'agafa al final. L'agafa, passe, Branson. Se li ha escapat de les mans. Se li ha escapat de les mans a Branson. Bona jugada per part de l'Espanyol. I seguim. Rozas baixa la pilota. Baixa la pilota. Una vegada falta. Falta de marxa. Banda. Pilota del 6. El 6 Manel li ha donat a Rozas. Rozas bota, li dona el 24 Pérez. Torna a tirar el Bermúdez i Espunya, li ha passat a Espunya però no l'ha atrapat. Canvi per part del Ciutat Vella entre el número 10 i el número 2 Rogell. Se'n va Espunya i Rozas. Bé, treu l'Espanyol. Li dona a Branson. Branson, Marshall. Li dona Orejas. Orejas fa marxar tothom de davant. Li dona Miqui Puig. Miqui Puig està a 3. Bloqueig de Marshall. Entra Miqui Puig a sota canasta i falta del jugador número 6, Manel. Dos tirs lliures a favor de l'Espanyol. Bé, Miqui Puig es disposa a tirar, a encistellar els dos tirs lliures. Tira el primer. Fora. Anem al segon. Anem al segon, aviam què fa. Aquest el tindria que ficar. A dins, sí senyor.
19, 13, canvi, canvi al Ciutadella, torna a entrar, entrar Espunya i Roza, se'n va el número 2, Rossell, i el número 10, treu Ciutadella de banda, li dona a Rozas, i bé, comencem a preparar l'atac del part del Ciutadella, Rozas ja ha marcat Bernúdez, sí, no Bernúdez, ui, ha escapat el número 6, Manel, bàsquet del Ciutadella, Orejas, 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 segueix, tira de 3, Orejas no, aquesta vegada no, no ha anat ben desviada, l'entrenador Jordi Tarragona diu calma, i és que té que haver-hi molta calma, Rozas, Bernúdez, falla, pilota del Ciutadella, canvi per part de l'Espanyol, surt Jordi Poc, se'n va a Orejas. Rozas traurà de banda. Li dona a Pérez. Pérez tira de 3. Ui, bàsquet de 3 de Pérez. Treu l'Espanyol, baixant la pilota a Branson. Branson dona ataque, ataque li dona a Marshall, Marshall se'n va cap a dintre i van banda per part de l'Espanyol, no han pitat falta, no sabem, no sabem què és el que ha passat, l'àrbit se'n va parlar amb en Jordi Tarragona, li està explicant nois. Bé, seguim. Ha hagut un petit incident a la grada. Se m'ha caigut una cadira a sobre. Però bueno, tot solucionat. Seguim. Treu Branson. Per part de l'Espanyol. Li dona a Jordi Poc, Jordi Poc, Miqui Puig, Miqui Puig bota, se'n va cap a dintre, bàsquet de Miqui Puig, 24-25, queden 3 minuts 50 segons per acabar aquest segon quart, la pilota la baixa Rossell, Rossell li dona a Manel, Manel el número 10, Pérez, bota, torna a tirar de 3 Pérez, la, ara la falla, rebot de, rebot d'ataque, falta per darrere del jugador número 6, Manel. Serà la segona. Tenim l'operador de 24 segons que està col·laborant perquè així ja podem adivinar les faltes com van. Per tant, tinc que agrair-li la seva ajuda. Mal. Treu Jordi Poc, li ha donat a Branson. Branson continua baixant la pilota, no ha marcat, Miqui Puig, Miqui Puig li dona Jordi Poc, Jordi Poc es disposa a tirar, no, no tira, li dona la pilota a Miqui Puig, li dona ataque, ataque, tira de 2, falla, rebot de Miqui Puig, falta en atac de Miqui Puig, falta en atac de Miqui Puig. Tècnica a la banqueta de l'Espanyol. Tècnica a la banqueta, mentre s'han efectuat uns canvis amb el Ciutadella. Un tiro lliure per Pérez. Falla. Pilota del Ciutadella en zona, en zona de defensa, sota canasta. Baixa la pilota Rozas, com portem un bon rato que la baixa ell. Li dona a Bernúdez, Bernud, perdó, Bernud. Li el torna a donar a Rozas. Rozas, Bernud, Bernud. El número 6 torna la pilota a Bernud. Bernud tira, s'adelanta un pas, tira de 2, marca.
Continuem. Baixa la pilota Jordi Poc. Branson. Branson passa per darrere de Marshall. Marshall rep la pilota. Li dona ataque. Ataque Marshall. Marshall jo crec que tira, tira Marshall. Bàsquet de Marshall. Bé. Les Rozas. Baixa la pilota. Bernuth intenta entrar, marcar per ataque. Rep un tap, rebot per Jordi Poc. Jordi Poc li dona a Marshall. Marshall no entrarà cap a dintre. Tira. Bàsquet de Marshall. Posa 29. I continuem. Baixa Rozas la pilota. Li diu als jugadors que es moguin d'una banda a l'altra. Pérez li fa cas. Se'n va al bloqueig. Però li dona al jugador número 6 que falla sota canasta. Seguim. Jordi Poc va amb atac. Taque. Falta amb atac d'ataque. Correcte. Sí que tenim que dir que aquesta falta és correcta. Sí que ho és. Serà la segona d'ataque. Seguim, senyors. Això no s'acaba, encara queda un minut 32 segons per a que s'acabi aquest segon quart. Pérez, Bernuth li deixen un espai, tira de 3, la falla, rebot de Branson. Branson, Jordi Poc li dona a Branson, li diu a Marshall que es mogui. Vinga. Branson li dona ataque, ataque, tira de 2, ataque, falla. Va. Queda menys un minut, Rozas està baixant la pilota. Rozas segueix, li dona a Bernuth, Bernuth espunya sota canasta, marca, bé. Tens mort, suposo, sí, crec que és tens mort demanat per Jordi Fernández, entrenador de l'Espanyol. Bueno, és que, nois, això cada vegada queda menys. Queden 43 segons, 6 dècimes, i el partit està en 28-29. Un resultat pobre, però és un partit de molts nervis, i entenem que el resultat sigui pobre. Hi ha moltes defenses, hi ha molta lluita i per tant sí que la cosa està, ningú s'atreveix a tirar tan ràpid perquè un tir ràpid la falla, rebot de l'equip contrari i ataca i 2 punts, i això és el que ningú dels dos vol permetre's el luxe de que passi això. Bé, s'ha acabat el primer avís. Anem al segon. Vale, anem a continuar el partit. Surt el 10. Ojo que hi han 5 jugadors. Vale. Se'n va Manel. És que sortien 6 jugadors. Pilota de l'Espanyol. Marshall es disposa a treure. Treu marxa, li donarà orejas. Jordi Poc està ajudant a orejas a baixar la pilota, que no se li posi un jugador de davant. Miqui Puig, taque, bloqueig de taque. Miqui Puig, orejas. Orejas li dona taque, taque se'n va cap a dintre. No, això no era el que es tenia que fer. Però bueno, Bernuth ataca, li dona a Rossell. Queden 15 segons, suposo que el Ciutadella aguantarà aquests 15 segons i al final tirarà. Li dona el 77, falla el 77, salta Rossell, 3 segons, li dona a Bernuth, Bernuth tira de 3, torna a fallar i s'ha acabat aquest segon quart amb el resultat de 28-29. Bé, quan torni a començar el partit estarem amb vosaltres. Esteu pendents perquè el partit és molt interessant, cada moment que passa està més,
s'està posant més interessant. Per tant, fins ara. Adéu-siau. Taste the clouds, can sweep the
wrap up in my feelings. Here I go again. We just keep on repeating. Here we go again. I'm so tired, so fed up of you messing with my buzz. You shut down, had enough. I'm just looking for that rush. I'm so tired, so fed up of you messing with my buzz. Locking eyes, we just touch. Feel our bodies drifting. Bé, amics, anem a continuar. Bé, nosaltres tenim el president de la seccions esportives de l'Espanyol, Arnau Baquer. Arnau, estàs patint molt? Molt, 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 moltíssim. Bona tarda, moltíssim, perquè el partit ja estem veient, igualadíssim. Jo crec que ens falta jugar una miqueta de joc interior, posar alguna pilota dintre. No hem fet tampoc uns molt mal percentatge de llançament exterior, però crec que podem aprofitar el nostre físic i ens està costant tancar el rebot defensiu. Ja. Què passarà? Amb el teu cor, què voldries que passés? Victòria a l'Espanyol, aquí ens juguem la vida. Estem jugant la vida, l'actitud està sent bona, això sí. Es pot dir res al contrari, però està el tema molt igualat. Vull dir, això es pot decidir en qualsevol detall. És una pista complicada. Molt complicada. Una pista on el públic també apreta molt. Ells se la coneixen molt bé, un equip molt físic, amb molta alçada. Partit complicat. Bueno, Arnau, ens veiem al final i parlem a veure que esperem que guanyi l'Espanyol. Perfecte. Vale, vinga, adéu. Bé, amics, el tema està així. Tal com diu l'Arnau, és una pista complicada. En aquests moments el resultat és 28-20, per tant l'Espanyol ho té que continuar igual fent el que està fent fins ara, perquè si no el Ciutat Vella és aquells equips que si et despistes un segon et matxacen per dos costats. Bé, tornem quan falti menys d'un minut per començar aquest tercer quart i ja veurem què passa. Vinga, fins ara. Bé, amics, continuem. Estem a 30 segons per començar el partit. Bé, estem lluitant per un partit molt complicat, però penseu que és molt complicat aquest partit, no és fàcil. El que guanyi tindrà que suar moltíssim. I a la nostra dreta estem veient que la presidenta del club amb un empleat de manteniment del pavelló estan intentant arreglar l'aparato dels 24 segons. No sé si ho aconseguiran, si s'està espatllat això serà un problema, però bé, no desitgem que d'aquí al final del partit això ja funcioni. Bé, nois, ara ens sembla que no va, segueix sense... Ara sí. Ara va, el posin a 24. És que marca 33 i té que ser 24. La que s'acaba d'apagar, per tant... No sé, no va, s'ha apagat, vull dir, continuem sense els 24 segons a la nostra dreta, esperem, bueno, no sé, jo crec que ja no ho podran arreglar, però bueno, anem a el que toca, comença el tercer quart, pilota de l'Espanyol, per part de Jordi Poc li dona orejas,
Orejas, Miqui Puig. Miqui Puig, Taque. Taque, Jordi Poc. Marshall. Pel pas cap a dintre i s'amaga. Torna enrere, bàsquet de Marshall, 28-31. Bé, baixa la pilota Rozas. No ha canviat, no ha canviat això. Pilota 24, Pérez. Pérez, el número 10, intenta entrar, però al final entra. Bàsquet del número 10, que posa el marcador 30-31. Baixa Jordi Poc. Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre. No aconsegueix el que volia. Per tant, seguim. Rozas baixa la pilota, el bloqueja, passa per davant el número 10, perd la pilota, tallada de Miqui Puig, pilota del Ciutat Vella. Trobarà Rozas, canvi per part del Ciutat Vella, entra Bernuz i se'n va el número 10. Bé, treu Rozas. Rozas li talla, ataque la pilota. Li dona Miqui Puig. Miqui Puig baixa, li diu que la marxa que s'obri, li dona marxa, marxa Orejas. Orejas a Jordi Poc. Queda molt poc perquè s'acabin els 24 segons. Tirarà Jordi Poc de 3, la falla. I Bernut l'ha agafat la pilota. Rozas ja està, ja ha arribat abans que ningú. Bernut se'n va cap a dintre i falla Bernut, rebot d'ataque. Taque, falta. Falta de Bernut, que serà la, si no m'equivoco, és la primera. És la primera. Canvi, torna a sortir el número 10 i se'n va Espunya. Bé, treu Jordi Poc per Orejas. Bé, seguim. Orejas ja ha marcat la jugada, li dona Miqui Puig. Miqui Puig el bloqueja, ataque, li dona Orejas. Orejas, Jordi Poc anava a tirar de 3, però al final no. Li ha donat Orejas. Orejas se'n va cap a dintre. Falta de Bernut, que serà la segona. Serà la segona. Canvi al Ciutat Vella. Entra Fiol. No? Han canviat, entra Espunya pel número 10. Orejas tirarà dos tirs lliures. Pots tirar el primer a dins. Bé, un tir més li queda, tira el segon. A dins també, 30-33, seguim. El 6, el Manel, ha baixat la pilota, li dona Rozas. Rozas demana posició que es mogui. Bernut intenta entrar i li talla Jordi Poc. Jordi Poc li dona Marshall. Marshall, ui, de què més va i la perden, i aquí l'han perdut. Espunya tallat i l'ha perdut Marshall. Baixa el número 24, Pérez. Pérez tira de lluny de 3, no l'ha ficat. Vale, Jordi Poc. Jordi Poc a dintre, dos punts de Jordi Poc. Rozas baixa la pilota. Bernut li ha donat a Rozas, però Rozas en sembla a mi que no l'esperava. Tira, Rozas la fica, dos punts. Va, vinga, seguim. Orejas comença l'atac de l'Espanyol, que té davant a Marshall. Marshall hi torna la pilota. Torna Marshall. Marshall fa bot. Li dona Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre. I falta d'Espunya. És la segona. Miqui Puig tirarà dos tiros lliures. Miqui Puig es disposa a tirar el primer. Falla.
Això de dos tiros lliures, companys, tenim un problema. En fiquem un, o fallem el primer i fiquem el segon, o fallem tots dos. Els dos seguits és una mica impossible. Bé, canvi al Ciutat Vella, entre Williams i se'n va Manel. Bé, seguim, treu Williams i dona Rozas. Rozas marca la jugada, baixa la pilota, marcat per Orejas. Orejas Bernud. Bernud aguanta la pilota, dona, es canvia de posició, no sap què fer amb la pilota. Li ha donat a Rozas, Williams. Williams espunya, tira de 3, falla. Rebot de Jordi Poc. Bé, li dona a Miqui Puig. Miqui Puig, taque. Em sembla que tirarà de 3, tira de 3. Falla el tir de 3. Seguim, amics. Rozas està baixant la pilota. Tots els seus companys ja estan en posició. Bernuz s'està ficant en una posició. Va, Jordi Poc li dona a Orejas. Orejas a Marshall. Mate de Marshall. 32-38 per part de l'Espanyol. Una bona jugada d'atac de l'Espanyol. Per tant, estem endavant. Bernuz porta enrere. Amics, bàsquet. Una mica crec que ha sigut un fallo defensiu, però això les persones enteses i tècnics diran si el que dic és veritat o no. Vale, baixa l'Espanyol per part d'Orejas. Orejas marca cap. Li donarà o vol donar-li a Marshall. Marshall rela la pilota quasi al mig camp. Tira de 3 Marshall. Bàsquet de 3 de Marshall. Molt bé. Bernud, Rozas. Rozas, Bernud, Rozas, i segueix el vot de Rozas, li ha donat a Pérez. Pérez està esperant que li donin un bloqueig, li ha donat la pilota a Williams. Williams intenta donar-li a Bernud, Bernud no entra i no la reivica, i atac de Miqui Puig. Bàsquet de l'Espanyol, que se'n va de 8 al marcador, a 4:56 per acabar aquest quart. Temps mort demanat per l'Àlex Gil, d'entrenador del Ciutat Vella. Crec que aquest temps és ben demanat per ell, perquè l'Espanyol se n'estava marxant del marcador i estem a Espanyol 9 a dalt, 9 punts a dalt. Per tant, l'Espanyol és el que té que fer si vol continuar guanyant aquest partit. Té que esperar els fallos del Ciutat Vella i corre. Si no correm, aquí no farem res. I el Ciutat Vella té que intentar parar aquests atacs. Com el pot parar? Corrent també, clar, indiscutiblement. I si no corre, els jugadors de l'Espanyol se'n van i com aquesta vegada ha ficat 2 punts per part de l'Espanyol. S'ha acabat el temps mort. Primer avís. Anem al segon avís. Segon avís, és com si estiguéssim al teatre, company. Bé, seguim. Jordi Tarragona està acabant de parlar amb Orejas. L'àrbit parla amb Jordi Puig. Bé, estan parlant bé, vull dir que no hi ha problema. I el Ciutat Vella es disposarà a treure per part d'Espunya. Espunya a Rossell. Rossell marca la jugada número 1. Bota Rossell, marcat per Orejas. Espunya Bernud. Bernud intenta entrar, està marcat per Marshall. Marshall li fa falta Marshall, que serà la segona de Marshall. La pilota la té Bernud, en la qual tirarà 2 tirs lliures. Tira el primer a dins. Ara es disposa a tirar el segon. Bota, s'ho mira, a dalt, bàsquet també. 36. Canvi, torna a sortir el número 10 i se'n va Bernud a la banqueta.
pilota de l'Espanyol, Jordi Poch, baixa la pilota, li dona Orejas, Orejas marcat per Rossell, continua l'atac de l'Espanyol, li dona Marshall, Marshall li dona Jordi Poch a Orejas, Orejas entrat, l'ha tallat Williams, baixa el Ciutat Vella per part de Fiol, Fiol està, li dona Espunya, Espunya canvia a Williams, Williams tira de més de 6'75, falla, error, seguim. Miqui Puig baixa la pilota, Orejas ha tingut un petit cop i per això està baixant la pilota Miqui Puig. Bé, Miqui Puig ja ha recalcat que vol jugar, que s'aparti tothom. Jordi Poch. Falta. Falta del número 77, segona. Bé, treu l'Espanyol, surt Edu García per Marshall. Bé, Jordi Poch treu la pilota, li dona a Branson, Branson, Jordi Poch, Miqui Puig, li demana a Edu García que es mogui, queden 8 segons, Miqui Puig anirà cap a dintre, falta de Williams, dos tiros lliures a fora de Miqui Puig. El Ciutat Vella ja té 4 faltes. Primera de Williams. Miqui Puig tirarà dos tirs lliures. Falla el primer. I ara es disposa a tirar el segon. Per lo menos un que fiquis ja anirem bé. Ara sí, segon, 36-44, canvi, surt Pérez i se'n va Williams. Treu Espunya sobre Rossell, Rossell crida els seus companys, li dona Espunya li dona Pérez se'n va cap a dintre, no sabem... Jo crec que més aviat ha hagut d'empenta aquí, però bueno, no ho sé. Els àrbits estan a baix de la pista. Nosaltres estem a la grada i no podem veure. Bé, Jordi Poch, Edu García, Branson, Jordi Poch anava a tirar de 3, però no. Li ha donat Edu García disposa de dos tiros i no l'ha ficat. Rebot per part del Ciutat Vella, baixa la pilota Pérez segueix. Li dona a Rossell a Bernuz. Bernuz li ha donat a Fiol, torna a Bernuz. Bernuz se'n va cap a dintre. Taque li fa un mate. Els àrbits no donen el bàsquet. Miqui Puig se'n va cap a dintre i falla la pilota. Per lo tant, tercera de Fiol. Els jugadors del Ciutat Vella protesten perquè consideren que la falta del tap d'ataque no ha sigut correcte. Els àrbits li diuen que no, que l'ha fet bé. L'entrenador del Ciutat Vella també està dient el mateix. Bé, l'àrbit li diu que s'ha acabat. La primera, a la pròxima serà tècnica. Miqui Puig entra a la zona dels tiros lliures, dos tirs, tirarà el primer, tenim que ficar tots dos, Miqui, llàstima, fiquem el primer però el segon aviam si el fiquem també, aquest es té que ficar, Miqui, posa-la dintre. Tampoc, ha fallat dos tiros lliures, rebot del Ciutat Vella, la baixa Rossell està baixant la pilota,
Volta, ha marcat jugada, li dona Pérez. Pérez intenta moure's però no pot. Baranson l'està marcant a sobre, bloqueig d'Espunya. Pérez, ui, tira de lluny, la falla, rebot. Toca Edu García, li dona a Branson, Branson a Miqui Puig. Miqui Puig, canasta, no ha sigut canasta, perquè ha sigut falta d'Espunya. Dos tiros lliures. Dos tiros lliures a favor de Miqui Puig. Miqui, tenim que ficar tots dos. Si no, no pot ser. Vinga, Miqui. Tira el primer. Ara sí, ara sí, Miqui, ara sí que t'escolto. Anem a tirar el segon. Tira el segon. Ara també, canvi per part del Ciutat Vella. Entra Luciano, se'n va Pérez. Bé, treu el Ciutat Vella de banda, Bernuz li dona a Rossell. Vinga, Rossell diu que se'n vagi, Bernuz està a dalt per fer el bloqueig pertinent a qui li toqui. Tira Rossell de 3, falla, rebot de Branson. Branson segueix amb la pilota, li dona a Taque. Taque li dona Arenas, Arenas Branson. Arenas. Li ha donat al Jordi Poc. Jordi Poc li perd la pilota davant de Rossell. Rossell ataca per part del Ciutat Vella. Serà falta de Branson. Serà la segona. Pilota de fons. Entra Marshall. Se'n va Edu García. Bé, vota el Ciutat Vella, Espunya, Bernuz. Bernuz, falta, falta de Branson. Serà la tercera. Serà la tercera. Tornarà la pilota Fiol. I bé, canvi. Entra Jordi Fernández, se'n va Branson. Treu el Ciutat Vella, té la pilota Bernuz. Bernuz li dona al Fiol. Fiol la tira de 2. Bàsquet de 2 de Fiol. Jordi Fernández, Jordi Poc. Jordi Poc li dona ataque, ataque a Marshall. Marshall se'n va cap a dintre. Falta de Luciano. Dos tirs per Marshall. Marshall es disposa a tirar dos tirs lliures. Marshall, dos tirs. Mira el primer. Mira el primer. Bàsquet de Marshall, posa el marcador 47. Es disposa a tirar el segon. Falla. Anava a agafar l'ataque, però no sabem què ha passat. Baixa Rossell. Rossell baixa la pilota, li diu que es col·loquin. Espunya agafa la pilota. Li dona a Bernuz. Bernuz el que farà és mitja volta allà dintre. Bàsquet de Bernuz, 42. Vale. Jordi Fernández. No.
Orejas, Orejas, Orejas bota, va Arenas a buscar la pilota, li fa bloqueig taque, li dona Arenas ataque, ataque, tira de 3, falla, queden 13 segons, Rossell ataca, Bernuz, Bernuz bota i bota, queden 5 segons, s'està complicant el partit de tira, Bernuz de 3, falla, s'acaba aquest quart. Bé, nosaltres tenim el Paco López, entrenador d'Escolapis. Paco, com veus el partit? Bueno, molt igualat, no? Jo crec que ara ha jugat una miqueta millor Espanyol, però penso que es decidirà al final del partit. Sí? Qui vols que guanyi? Bueno, a mi m'interessa més que guanyi Santa Pella, perquè així ja quedem, estem entre els quatre, però bueno, la veritat és que guanyi un o l'altre, nosaltres hem de guanyar a Tàrrega. Molt bé, moltes gràcies. Bé, nois, ja heu sentit el Paco López, entrenador d'Escolapis de Sarrià, el que ens ha dit, a parell li interessa que guanyi Ciutat Vella, clar, cadascú mou el riu a la seva manera i a ell li interessa que guanyi perquè ja estaria pràcticament els quatre que jugarien la fase de 100, però clar, ja l'Espanyol de moment va guanyant, 42-47, i esperem que al final l'Espanyol de bàsquet pugui guanyar i continuï l'emoció una setmana més. Això és important, que l'emoció sempre existeixi, una emoció tranquil·la, ràpida, i nois, ja han donat el segon clàxon d'avís. Anem a començar a l'últim quart, traurà el Ciutat Vella per part de Pérez. Bé, ara, vinga, Pérez, li dona Rozas. Rozas marca 1 d'atac. Oh. El Manel s'està movent a l'altra banda. Bernuz, entra canasta, falla, però sí que l'ha ficat Manel. 4-4, 4-7. Baixa la pilota a Orejas. Orejas taque. I segueix a la posició. Ataque, Arenas de 3 i la falla, pilota per Rozas està baixant la pilota, baixa, i dona Pérez tirarà de 3 i bàsquet de 3 de Pérez, bàsquet de Pérez de 3, empat el partit a 47. I falta d'Arenas, és mort per demanar per l'Espanyol. L'Espanyol en aquest moment li han remuntat els 8 punts que tenia de marge quan ha estat el tercer quart i ara al començament tenia 5, però bé, això passa. Tenim que continuar lluitant i veient les coses com funciona. L'àrbit demana al delegat de camp que hi ha suor a la terra perquè la sequi. Bé. Ai, amics, què patirem d'aquí al final? 9-15 per acabar el partit. I patirem, però que patirem moltíssim. Ja us ho dic, que aquest partit és no apte per gent que pateixi del cor, perquè la cosa pot ser complicadíssima. També tenim que dir, com que hi ha tanta gent, fa molta calor, molta, però, bueno, ens aguantem la calor i esperem que guanyi el que s'ho mereixi més. Amb aquest bar per part de nosaltres és l'Espanyol, la Ciutat Vella també volen que guanyar, però bueno, ja veurem què passa. Pérez es disposa a tirar el tir lliure de la falta, un, tira Pérez, una dalt, no, falla, rebot d'ataque, taque, la dona a Miqui Puig bota la pilota, li donarà, no, pensàvem que li donava taque, no, li dona
a Jordi Poc. Jordi Poc tira de dos, falla, rebot del Ciutat Vella, Pérez bota ha pitat tard a l'àrbit, crec, vaig al meu punt de vista, ha pitat tard, però bueno, aviam, repeteixo el que dic sempre, creiem que ha pitat tard, però ell és el que mana i ell que ho ha vist d'aquesta manera. Treu el Ciutat Vella, li donen espunya, tira de 3 espunya, falla, rebot del Ciutat Vella, Rozas bota Pérez tira de 3, torna a fallar, rebot d'atac, taque, però se'n va la pilota a Orejas. Bé, anem a baixar la pilota per Jordi Poc li dona a Miqui Puig se'n va cap a dintre i bàsquet de Miqui Puig. Bé, seguim amics, això, el partit serà així fins que acabi. Baixa la pilota Rozas, tira 3 Bernut, rebot de Marshall li dona a Miqui Puig se'n va cap a l'atac, i torna a entrar cap a dintre. Bàsquet de Miqui Puig i ens posem a 51-47. Seguim, amics. Rozas Pérez se'n va cap a dintre. Bernut marca els 2 punts. Nois, no podem tindre aquests fallos defensius, eh? Baixa Orejas porta la pilota. Orejas li donarà ataque, Miqui Puig no, espera el bloqueig de Marshall després s'ha posat i Marshall se'n va cap a dintre, ell talla de Bernut, ell baixa la pilota a Pérez segueix, no ha tirat, no l'ha ficat, rebot de Miqui Puig està baixant la pilota, ara li ha donat Orejas marca 3, Jordi Poc li donarà a Marshall, falta d'espunya al Ciutat Vella, quarta d'espunya. Canvi de Ciutat Vella, se'n va espunya i entra el jugador número 10. Treu l'Espanyol per part d'Orejas, li dona a Miqui Puig bota, tira de 3, Miqui Puig falla, no arriba, toca ni aro. Bé, seguim. Rozas, li dona a Pérez s'ha posat en posició de tirar de 3, però no ha aconseguit. Li dona a Bernut, falta d'aquí, banda del número 10, falta d'Orejas, a canvi, surt espunya, se'n va el número 10, surt William i se'n va Manel. Bé, molts canvis fa l'entrenador del Ciutat Vella, molts, Bueno, em sembla correcte, vull dir que Bernut ha tret, Pérez anava a tirar de 3, tira de 2, bàsquet de 2 i empat el partit a 51. Vinga, Orejas marca jugada, bot, li dona marxa el Miqui Puig li dona Orejas, Jordi Poc bloqueig d'ataque, li dona ataque Jordi Puig, Miqui Puig per part de darrere i 24 segons que li marquen a l'Espanyol. Seguim. A 5:49 per acabar el partit. Empat a 51, canvi de l'Espanyol. Se'n va Marshall i entra Edu García, se'n va Jordi Poc i entra Branson. Bé, treu el Ciutat Vella, la pilota la té Rozas l'està baixant.
L'està baixant Rozas, bé. Rozas li dona a Pérez. Pérez a Bernut, marca Edu García. Edu García, falta per part d'Edu García, que serà la segona. Treu endavant, encara no hi ha... L'Espanyol en porta 3 de faltes i el Ciutat Vella en porta a una. Treu Rozas. Rozas, Espunya, Pérez. Pérez mou, li fa una cinta a Branson, tira a dalt i bàsquet de Pérez. Bé, Orejas, baixa la pilota. Orejas segueix. Segueix Orejas. Taque. On vas? Tira Taque, però no. Rebot del Ciutat Vella, Bernuz. Segueix en posició d'atac. Dona Rozas, William. Bernuz. Bernuz ataca. Li dona Espunya. Falta en atac d'Espunya. I si no m'equivoco serà la quinta. Pues sí, és la quinta per part d'Espunya. Se'n va a la banqueta. Espunya li diu a l'àrbit que no fa falta, que ha estat aguantant com l'empenyaven. Quinta d'Espunya, entra el número 10. I entra el 77 i se'n va a Bernut. Té que descantar, aquest home és gran. És gran de cos, vull dir, de tant en tant té que descantar. Ataca l'Espanyol per part d'Orejas. Orejas és Edu García. Edu García, Branson. Branson, Miqui Puig. Miqui Puig, ui. Vale. Branson. Doble pas, tira Marshall. No la fica. Rebot de Ciutat Vella per part de Rozas, baixa la pilota. Rozas continua baixant, continua marcant la jugada, se'n va cap a dintre Rozas i serà falta d'Orejas, que serà la tercera. Temps mort demanat pel Jordi Fernández, entrenador de l'Espanyol. Falten 4:17 per acabar el partit. El marcador 53-51. Està complicat, senyors, molt complicat. El Ciutat Vella ha tornat a reneixer. Ha hagut un moment que estava una mica apagat perquè el marcador era en contra, però esperem que sí. Jordi Tarragona està amb els seus jugadors dient-los que tingui confiança i que té que anar-hi. Bueno, vinga. Molt bé, Jordi Fernández, l'entrenador del Ciutat Vella, com que dintre que cap li va bé, ell no crida, ell li està ensenyant als seus jugadors. Primer avís. Anem al segon avís i ja comencem el partit, renovem el partit ja, que ja toca. Els àrbits aniran a la rotllana del minut a dir-los que ja s'ha acabat el temps mort. Per tant, ja està. Vinga, anem-hi, se'n tornem-hi. Dos tirs per part de Rozas. Rozas tirarà els dos tirs. El primer falla. Anem al segon. Els interessos per part de l'Espanyol és que fallés tots dos. Ha fallat tots dos. Rebot de Branson. Branson, Orejas. Orejas bota. Li dona a Marshall. Branson. Tira de 3 Branson. Com sempre. Rebot de Miqui. I la falla seran dos tiros lliures. Miqui, necessitem els dos tiros lliures per empatar el partit. Falta de 3, que serà la primera de Rozas. Serà la primera. Torna a entrar Bernuz. El canvia pel 77, que és Fiol.
Dos tirs de Miqui Puig. Miqui Puig tira el primer, fora. Va, aquest sí. Miqui, aquest de dintre, va. Ara, tampoc. Ha fallat tots dos. Rebot del Ciutadella. Rozas baixa la pilota al marcat per Orejas. Ciutadella, Pérez. Pérez bloqueja el Bernús. Pérez se'n va cap a dintre i dona a Williams. De 3, falla. Rebot de Marshall. Marshall li dona a Orejas. Orejas se'n va en atac. Li dona a Edu García. I tap del número 10 a Edu García. Edu García reclama falta. Reclama falta. Edu García, canvi per part del Ciutadella. Entra el Manel. Entra Manel i se'n va a Williams. Treu Orejas. Orejas, Branson. Miqui Puig. Miqui Puig bota. Li bloqueja Edu García. Pilota d'Edu García, bàsquet d'Edu García, empat el partit. A 53. Baixa la pilota Rozas. Ui, quin bloqueig. Mare de Déu, quin bloqueig. Rozas. Rozas bota. Marshall marca a Bernut. Bernut. Vale, rebot de l'Espanyol. I serà falta de Manel. L'Espanyol ja té 4 faltes i el Ciutadella acaba d'entrar amb les 4 faltes. Treu Branson de fons. Li dona a Orejas. Orejas bota. Bota, li dona a Edu García. Edu García està mirant com surten del bloqueig. Li dona a Branson. Branson li dona a Orejas, Orejas a Edu García, Edu García tira 2 i marca 2 punts Edu García, que es posa per endavant, 53-55, a falta de 2:34 per acabar el partit. Rozas baixa la pilota. Pérez tira de 3, ojo que aquest la fica, ojo que aquest la fica, i 56-55, posa un Nadal al Ciutadella. Branson li dona a Miqui Puig. Miqui Puig se'n va cap a dintre. Branson tira de 3, no, pilota a Miqui Puig, però falta de Bernuz. Protesta com sempre airada aquest noi quan no veu que la cosa li afavoreix, protesta, però es calla i ara reconeix que sí que l'ha fet. Ara sí, rient, reconeix que sí que l'ha fet, clar, normal. La taula reclama a l'àrbit. Tercera de Bernús. Miqui Puig es disposa a tirar 2 tirs lliures. 2. Tira el primer. No la fica. Estem sempre amb el mateix, no la fica. És una pena perquè el primer, si fiquéssim els 2 tiros lliures seria millor. Tira el segon, tampoc. Ha fallat 4 tiros lliures seguits. És una pena, això no hauria de ser així. Però bé, baixa Rozas la pilota. Hem entrat ja als 2 últims minuts. Rozas bota, se'n va cap a dintre. Marca Orejas, tira Rozas. Rebot de Miqui Puig. Segueix Miqui Puig, segueix. Se'n va cap a dintre, falta del 24 Pérez, primera de Pérez. Canvi, surt que se'n va Marshall, tirarà Miqui Puig 2 tiroliures una altra vegada. Miqui, fica'ls per el que més vulguis. Vinga, tirarà el primer.
Ara sí, un punt més, 50, empat a 56. Va, Miqui, el segon. Va, anem-hi. Mira, el segon, no, però és falta. És falta d'aquí. Falta de Taque, que serà la tercera. Serà la tercera. Seran dos tiros lliures per Bernut. Aquest noi, el Bernut, fa que molts jugadors facin faltes. És un expert en fer aquestes coses. És veterano, ja sap de què té que jugar. Sap de què té que jugar, per tant, crec jo que està fent una bona feina pel Ciutat Vella. Però bueno, tirarà el primer, i aquest sí que les fica. Tirarà el primer. Fica una dins. I posa a tirar el segon. També. Dos a dalt a favor del Ciutat Vella. Canvi, entra Marshall. Se'n va a Taque, treu Edu García. Venga, Orejas. Venga, Orejas, Marshall. Marshall li vol donar a Miqui, però no pot. Li donarà a Orejas. Orejas li torna a donar a Marshall. Marshall se'n va cap a dins. Falla. Pues seguim. Rozas va endavant, tira, Rozas, Bernut li talla, Edu García recoge, agafa el rebot, Branson li toca la pilota al peu, o el peu a la pilota, com vulgueu, més igual com li vulgueu dir, a Edu García, pilota del Ciutat Vella, a falta d'un minut, 6 segons. Bé, seguim. Nois, no s'ha acabat encara. Que queda molt temps, jo crec que queda molt temps. Vinga, treu el Ciutat Vella per tema pel Manel. Manel li dona a Rozas. Rozas a Pérez. Pérez se'n va cap a dintre, tirarà a darrere, tira de 3, bàsquet de 3. Bàsquet de 3 de Pérez. Aquest jugador, jo crec que avui el poden declarar MVP, ha fet punts molt claus en cert moment, i el Ciutat Vella se'n va de 4, a falta de 56.2. No està acabat el partit, però aquest Pérez està fent molt de mal a l'Espanyol. Els de l'Espanyol estan una miqueta, veig d'aquí, molt seriosos a la banqueta. Bueno, tenen que estar seriosos perquè se'ls hi acaba d'anar una mica el partit amb aquest triple de Pérez, però el Ciutat Vella està molt content, normal, però bueno, no s'acaba aquí, no s'ha acabat aquí encara el partit, poden passar moltíssimes coses, i veurem què passa. Bueno. Pilota de l'Espanyol. Aquí els que fan triples de l'Espanyol tindrien que sortir i ficar-ne un. Branson Eger, Orejas tira de 3, la falla, rebot del Ciutat Vella. Bo. El número 10 baixa la pilota.
Falta de Branson, falta de Branson. Falta de Branson. Branson protesta. Quarta de Branson. Dos tiros lliures per part del jugador número 10 del Ciutat Vella. No podem córrer. Tenim el marcador en contra i si correm encara tindrem el crono en contra. Vull dir que tot ho tenim en contra amb aquesta vegada. Esperem que aquest noi... Jo crec que en ficarà una o en fallarà una, però bueno, millor que falli les dues. Va, fica la primera. Doncs pues vinga. Disposa a tirar el segon. El segon l'ha fallat, rebot al Ciutat Vella. Així no, tindrien que agafar el rebot. Falta. L'Espanyol està buscant la falta. Orejas, Bernut, i ara tirarà Bernut d'aquesta manera a Reman Guillet, vale. Pilota de l'Espanyol, Miqui Puig. Miqui Puig perd la pilota i Bernut està esperant que un jugador de l'Espanyol s'hi tiri i acaba de ficar dos punts. El públic de la Ciutat Vella està molt content perquè se'n va del marcador de 8, ja queden 17 segons i l'Espanyol, em sap molt de greu dir-ho, però no es podrà tapar. Tècnica als dos entrenadors. Tècnica als dos entrenadors. Bronca per part als dos entrenadors, tècnica a tots dos. Els àrbits diuen que anem a continuar i li diuen a Bernut que s'acabi de parlar. L'altre àrbit, el Jordi Ferran, li diu que se sentin tots els jugadors, el delegat, ell pot estar a peu segons el reglament. Orejas també parla amb l'àrbit. Vinga. Els dos àrbits ara estan parlant com té ja que seguir, com ells creuen que té que seguir. Bé, s'estan dient de tot. Tècnica. ¡Qué pesado eres! ¡Ahora se la roja! ¡Qué pesado! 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 ¡
són els 6 partits, es comença de 0 i ja està. A seguir lluitant. I cada primers. I cada primers, efectivament. Sí. Molt bé, Arnau. Moltes gràcies a tots. Vinga, adéu.